Comencem? Bones tardes a tots per venir. Partíem una mica, perquè al començament no hi havia gaire gent i d'això. Però aquests dies, avui ja som a la quarta jornada de la commemoració del 75 aniversari de la batalla de Vilanova. Han set dies bastant intensos. Portem un any, l'Oriol i jo, complicat, entre obres, accidents, unes coses i unes altres, i hem arribat una mica traient la llengua aquí a aquestes jornades, que ens feien molta il·lusió, molta gent ens deia aplacem-ho, però crec que per formalitat i per molta gent amb qui havíem quedat s'havien de tirar endavant com fos, i hem arribat una mica traient la llengua. Donar les gràcies a tota la gent que està aquí, perquè sé que som a l'agost, a les 8 de la tarda, i és complicat, uns estem de vacances i altres tenen feina, però crec que avui tenim la companyia d'una persona que en persona fins avui no ens havíem conegut. Bueno, mentida, ella no ho sap, però jo sí l'havia vist 2 vegades a l'arxiu provincial. Crec que, bueno, el que mirar és perquè estic intentant si d'allò a l'arxiu hi ha poca gent. Normalment a l'arxiu provincial no va mai ningú i quan ve algú, aquests temps que he passat moltes hores, hosti, que Antonieta. No, perquè a mi m'agrada moltíssim tot el tema dels professors i tot, que s'han de passar hores als arxius, perquè molta gent fa classes i explica coses i passa poques hores als arxius. Els historiadors hem de passar moltes hores als arxius, que és important. Bé, no m'allargo més i us deixo amb Antonieta, que avui parlarem sobre la posició del franquisme aquí a la província de Lleida. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies al Jordi i a l'Oriol perquè m'han convidat a fer avui aquesta xerrada i de debò que no ho dic per dir, és una de les coses de la meva feina que m'agrada més, a més d'estar als arxius, com ara recordava ell, remenant papers, doncs allò d'anar explicant i fent xerrades i fent classes és una de les coses amb les quals jo m'hi trobo més a gust, poder explicar una mica aquelles 4 coses que una mica hem pogut anar aprenent. El Jordi va demanar que parlés això, de l'oposició o les diferents oposicions al franquisme aquí en les nostres comarques. Aleshores, evidentment el tema és extraordinàriament ampli, podríem estar, de fet, dies i dies parlant de la qüestió. M'he plantejat la xerrada, allò, diguem-ne, amb els aspectes més importants. I aleshores, a partir d'aquí, el que sí que us demano és que tot allò que vosaltres vulgueu preguntar, opinar, discrepar, etc., jo estic a la vostra disposició. Penso que el debat que puguem establir entre nosaltres segurament que pot ser fins i tot molt més interessant que el que jo pugui explicar. Per començar, clar, jo soc historiadora de formació i aleshores els historiadors no sabem explicar les coses si no és situant-les en el seu context. Per tant, em sembla que és molt important que abans de començar a parlar sobre les diferents manifestacions d'oposició al franquisme que hi podia haver en diferents moments, és també molt important veure quin és el context en el qual es mouen aquestes manifestacions d'oposició. Perquè veient el context és quan realment veiem com aquestes manifestacions tenen un valor i tenen una importància, donades les condicions en les quals es duien a terme. I en aquest sentit és d'obligada referència esmentar la repressió i el control social que comporta la dictadura. No és cap exageració si diem que la repressió, que la violència política és la medul·la fundacional del règim franquista. El règim franquista s'imposa, com molt bé sabeu, després de 3 anys de guerra civil i si dura tot el que dura és perquè es val de la violència política com una manera d'imposar-se. Si no tenim en compte aquest aspecte de la repressió des de tots els punts de vista, polític, moral, ideològic, religiós, etc., no podem entendre en tota la seva magnitud tot el que
seu interior. Dins d'aquesta repressió no vull passar per alt l'existència dels camps de concentració i de les presons. Per exemple, aquí, a Vilanova de la Barca, com molt bé sabeu, va ser una de les poblacions adoptades per el caudillo, que se'n deia. Això significava que la població havia arribat a uns nivells de destrucció tan importants que l'Estat assumia la seva reconstrucció a través de regions devastades, i en aquest sentit, tant a Vilanova com a Isona, com a totes les poblacions adoptades per el caudillo, que se'n deia, qui se'n feia càrrec d'aquesta mà d'obra de reconstruir tot allò, doncs eren els presoners. Perquè a més això tenia una funció psicològica molt important. D'alguna manera se'ls estava dient, d'acord amb la lògica de la dictadura, vosaltres heu de reconstruir allò que vosaltres heu destruït. I a més, això, enmig de la població civil, doncs també tenia els seus efectes psicològics realment molt importants. Parlo dels camps de concentració, per exemple, a Lleida s'ha calculat, hi ha una historiadora, Mercè Barallat, que en el seu moment va fer un estudi molt important sobre la repressió, en aquest cas situat a la ciutat de Lleida. A la ciutat de Lleida, per exemple, s'ha calculat que en aquests primers moments del franquisme, 39, 1940, 1941, hi havia més gent dins de les presons que als carrers de la ciutat. Hi havia la presó del Seminari Vell, que se'n deia, hi havia també la Seu Vella, que funcionava també com a caserna i com a camp de concentració, hi havia també diferents camps de concentració en diferents punts de la ciutat. Doncs, com us dic, es calcula que hi havia més gent que estava empresonada que no pas en llibertat. Jo penso que si diem que en aquells moments el nostre país era una immensa presó, penso que no serà en aquest sentit cap mena d'exageració. Dins de la repressió, i això també afecta molt particularment a les nostres comarques, la repressió política sota jurisdicció militar. En aquest sentit vull dir dues coses. Per una banda, els consells de guerra, als quals eren sotmesos totes aquelles persones que es considerava que havien comès algun delicte, per tant quedaven sota jurisdicció militar, però també, com us deia, pel que fa a les nostres comarques en general, aquesta circumstància té un afegit, i és que totes les zones de muntanya van ser considerades fins ben entrada la dècada dels anys 50 com a zones de guerra. Sí, per tota la qüestió, diguem-ne, de seguretat, control, etc. Això volia dir que les comarques, i m'agradaria no deixar-ne cap, com la Vall d'Aran, els dos Pallars, el que és ara l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Cerdanya i fins i tot el Solsonès, que no és pròpiament, hi ha una zona pirenaica, però que fins i tot per motius de seguretat van incloure també el Solsonès, totes aquestes zones vol dir que estaven sota jurisdicció militar. Qui realment manava allí era el poder militar per sobre del civil. I això és així, com us dic, fins ben entrada la dècada dels anys 50. Dins de la repressió no podem oblidar tampoc l'aspecte de la repressió econòmica. Es va crear el Tribunal de Responsabilitats Polítiques, que era l'encarregat d'aplicar això que teniu a la pantalla, la Llei de Responsabilitats Polítiques. Què volia dir això? A més, això tenia caràcter retroactiu. Això volia dir que totes aquelles persones que en el període republicà havien tingut alguna trajectòria que els havia significat en aquell període republicà, doncs aleshores, si no eren a l'exili, a la presó, mortes, etc., havien de pagar una multa amb diners. D'aquí la repressió econòmica que estic dient. No puc deixar d'esmentar-vos una anècdota poc coneguda, però molt significativa, que dona, diguem-ne, molt clarament la dimensió d'aquestes ànsies de venjança de la dictadura. Francesc Macià
que, com sabeu molt bé, va morir el 1933, va tenir 5 fills, però només en van sobreviure 4, perquè un era un nen, Eugeni, es va morir quan tenia 4 o 5 anys, a conseqüència d'una d'aquelles malalties que en aquests moments potser no es moririen, però que en aquells moments sí que augmentaven l'índex de mortalitat infantil. Què vull dir amb això? Vull dir que, òbviament, quan arriba la dictadura franquista, aquell nen ja no existeix i els seus germans estan tots a l'exili, etc. Doncs, a l'arxiu on es conserven tots els expedients del Tribunal de Responsabilitats Polítiques de la província de Lleida, el tribunal va obrir expedient amb aquest nen. O sigui, quan aquest nen, torno a repetir, estava mort. Però fins i tot es diu que aquest nen, Eugeni... No, a més es confonen perquè es pensen que és una nena, però és un nen. Eugeni Macià Lamarca, etc., queda penalitzat amb la corresponent multa. Això dona realment una mostra del paroxisme, de les ànsies de venjança, realment amb tots aquells deliris que tenia la dictadura en aquells primers moments. Repressió ideològica, òbviament, tota contestació diferent a nivell polític, sindical, cultural, etc., que no fos la falange i tot el seu entramat, que era el moviment, doncs, òbviament, tenia la seva corresponent prohibició i, òbviament, també penalització. I, per últim, dins de tot aquest, només n'he esmentat unes quantes perquè dissortadament encara en podria esmentar més, però dins de tot aquest petit llistat de la repressió i com a eina de control social, doncs, evidentment, hem d'esmentar la institucionalització de la moral catòlica. És a dir, no és cap tampoc exageració dir que, principalment en els primers moments de la dictadura, l'Església, i quan estic parlant de l'Església no parlo del capellà del poble, parlo de les jerarquies com a institució. L'Església catòlica farà pinya amb la dictadura franquista i, de fet, hi ha en aquest sentit suficients, diguem-ne, exemples que ens ho demostren, com les múltiples fotografies que tenim de Franco entrant bajo palio a les diferents catedrals o a les diferents seus religioses que hi pogués haver. No em puc estar d'acabar aquest primer, diguem-ne, aquest primer punt sense posar el que ja és l'exemple, diguem-ne, per antonomàsia de fins a on va arribar la repressió de Franco, l'afusellament de Lluís Companys el 15 d'octubre del 1940 al Castell de Montjuïc. Deixeu-me dir el primer i l'únic president democràtic de tota Europa que ha estat afusellat i del qual també deixeu-me dir que l'estat espanyol encara no ha demanat perdó. I això és molt important, perquè això també ens dona molta mostra de quina és la transició política que s'enceta a partir del 1975 i ens dona també moltes pistes de com estem i de com hem arribat amb aquest punt. Parlant ja més específicament del franquisme envers a Catalunya, doncs és evident que amb tot aquest aspecte que hem contat de la repressió, de la violència política, etc., a més en el cas de Catalunya hi hem d'afegir tot el que serà també la repressió a nivell cultural, a nivell identitari, a nivell, en definitiva, nacional. Qüestions que vull, diguem-ne, esmentar molt de passada. La derogació de l'Estatut d'Autonomia el 5 d'abril del 1938. La data no és casual. 2 dies abans, només 2 dies abans, l'exèrcit franquista ja ha ocupat Lleida i voltants, venint de l'Aragó. Per tant, la primera ciutat important catalana ocupada per l'exèrcit franquista és Lleida, dia 3 d'abril. El dia 5, només 2 dies després, des de Burgos, el govern de Franco ja deroga l'Estatut d'Autonomia.
Genocidi cultural, efectivament, i aquí en aquest sentit segurament que les persones més grans encara tenen moltes i moltes tristes anècdotes per explicar, perquè hi ha tot un intent de reespanyolització en tots els àmbits, en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la litúrgia, en l'àmbit de la cultura, etc. Hi ha tota una voluntat de destruir la identitat catalana i posar en el seu lloc la identitat espanyola. Dir que els símbols com la senyera i els segadors són prohibits, diguem-ne que dins de tot aquest univers de genocidi cultural gairebé es converteix en una anècdota, però convé recordar això, que els símbols com la senyera i com l'himne dels segadors també estaven taxativament prohibits. La nova retolació de carrers, que això també segurament els més grans, en aquest cas a Vilanova de la Barca, també se'n deuen recordar, perquè tots i cadascun dels pobles, grans, petits, ciutats, etc., evidentment tenen una nova retolació que també deixeu-me recordar que es mantindrà així fins al 1979, amb l'arribada dels primers ajuntaments democràtics, que una de les primeres coses que fan és justament això, tornar, diguem-ne, a traure aquelles retolacions que recordaven Avenida del Generalíssimo, del Caudillo, José Antonio, General Mola, per exemple, estic recordant els carrers de Lleida, i substituir per altres noms més adients a la identitat catalana. Això és molt important. Això que pot semblar una anècdota és molt important, perquè el nom d'un carrer, sigui com sigui, és un lloc de memòria. Quan un ajuntament d'un poble decideix que aquell carrer s'ha de dir d'aquella manera, és perquè té la voluntat de retre una memòria, un homenatge a aquella persona, que sigui pel que sigui, consideren que ha fet alguna cosa important per a la comunitat. És a dir, tot això són llocs de memòria social, que se'n diu. Per tant, no ens pensem que aquestes decisions són simplement fruit de la bogeria, per exemple, o dels deliris de tota una gent. No, això està perfectament, diguem-ne, organitzat, perfectament planificat, perquè saben perfectament com afecta això a la memòria col·lectiva d'aquella comunitat, com afecta això a la construcció del seu imaginari col·lectiu. Òbviament, la persecució de la llengua catalana, com bé sabem, deixeu-me contar-vos una anècdota. A Lleida, l'edifici del seminari, a la Rambla d'Aragó, que ara dona lloc a una de les seus de la Universitat de Lleida, allò era l'edifici del seminari, allí hi havia una paret que separava el seminari de l'exterior. I en aquella paret hi havia una pintada que es va fer molt famosa que deia si eres espanyol, habla español, y si no lo eres, fastidiate y háblalo también. Aquesta pintada allí recordava d'alguna manera tot allò que la normativa, que el cos legislatiu, etc., en aquest sentit recordava. I per últim, dins de tot aquest context que apuntava, parlava de la repressió a diferents nivells, parlava també de la repressió nacional, però també hi hem d'afegir un altre element de control social molt important. I és que la gent no només, sobretot en els anys del primer franquisme, no només està atemorida, és que a més passa gana. I hem d'intentar una mica fer l'esforç de situar-nos en aquell context. Perquè si un té por, això és un efecte, diguem-ne, desmobilitzador molt important. Això només cal que nosaltres pensem en nosaltres mateixos. Quan alguna cosa ens produeix por, ens diguem-ne, immobilitza a fer allò. Tenim por. Però és que si resulta que, a més de tenir por, vivim en misèria, això, com ens podem imaginar, això és un còctel explosiu que afavoreix extraordinàriament a la dictadura franquista, perquè té una eina de control de la societat extraordinària, no només a través de la repressió, sinó també a través d'aquesta misèria.
Hi ha historiadors fins i tot que sostenen que tot aquest règim d'autarquia, faig una petita introducció, l'autarquia vol dir que un país es considera tan autosuficient que no ni importa ni exporta, sinó que s'autoabasteix. D'acord? Això és el que els primers anys del franquisme van intentar. Espanya, una grande i llibre, era prou autosuficient per autoproveir-se per ella mateixa. Després, evidentment, es va veure al cap d'uns anys que això era absolutament inviable i el règim va canviar de política econòmica. Però, durant aquests primers anys, la política econòmica del règim és aquest règim autàrquic d'autoproveïment. Però és que fins i tot hi ha historiadors que argumenten que potser, sense tenir, diguem-ne, suficients arguments per remarcar-ho de manera contundent, que fins i tot potser això va ser un model econòmic volgudament triat pel franquisme, perquè era una manera de tenir controlada a la població. Hi ha quantitat, aquí hi ha una fotografia de les moltes possibles, una gran quantitat de fotografies que mostren les llargues cues de la gent, sobretot a les ciutats, fent cua per això, per esperar la seva ració de menjar, amb les famoses llibretes de racionament, que encara suposo que encara hi deu haver gent molt gran que igual encara en conserva alguna, com si fos una relíquia, perquè les llibretes de racionament van estar funcionant fins ben entrada a la dècada dels anys 50. D'acord? Dic que, torno a repetir, això és un altre dels factors que hem de tenir molt en compte a l'hora de valorar com és possible que en aquella situació de misèria, de repressió i de violència política es van donar mostres, intents d'oposició al franquisme. I ara hi arribem. Arribem finalment a les oposicions polítiques a Lleida en el primer franquisme. Quan dic Lleida em refereixo bàsicament a les diferents comarques del que és això que a mi particularment no m'agrada gens, que és el que se'n diu la província. Per tant, em refereixo a les comarques. D'acord? Si hi ha un partit que des del primer moment vull dir des del 1939, que, això sí, amb feines i treballs, això ho hem sempre de contextualitzar, d'acord? Però que si hi ha algun partit, alguna formació política que més o menys aconsegueix sobreviure amb una certa organització al llarg del franquisme, aquest és el PSOE, el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Dit d'una altra manera, el partit dels comunistes catalans. És ben cert que bona part dels seus dirigents han hagut de marxar a l'exili, els que no han hagut de marxar estan a la presó, alguns han estat també afusellats, però amb tot i amb això, com dic, el PSUV tenim constància que des del mateix 1939, tant a Lleida com a diferents pobles, entre ells el vostre, i després us ensenyaré una petita cosa que he pensat els ensenyaràs perquè segurament que els agradarà. Entre ells Vilanova de la Barca, on tenim constància, repeteixo, que hi ha alguns nuclis. Quan dic alguns nuclis, vull dir alguna gent que amb feines i treballs es dedica a cotitzar al partit, no cal dir amb una extrema clandestinitat extraordinària, es dedica també a passar-se premsa del partit, es dedica potser a tenir algun contacte amb algú de l'exterior. Tot això, totes aquestes ànsies de resistència, vistes, diguem-ne, a ulls d'ara, es poden semblar molt menors, però això, en aquelles circumstàncies, és d'un coratge i d'una valentia absolutament extraordinàries. Per tant, com us dic, el PSUV és el partit que sense cap mena de dubte aconsegueix mantenir-se amb moltes feines, amb moltes detencions, amb molts empresonaments, però aconsegueix mantenir-se amb tota una certa continuïtat.
i per tant no és exagerat dir que arriba al final de la dictadura sent la força política opositora més ben organitzada. Això els més grans encara ens en recordem, qui als anys 70 volia fer alguna mena d'activitat clandestina contra el règim, diguem-ne que allò que tenia més a mà, més ben organitzat, era el PSUV. És com, insisteixo, una altra cosa és després quan s'arriba a la transició política. L'escenari ja canvia, però en aquells moments, com us dic, és el